Es calcula que a la vora de 200 persones necessiten sang cada dia a Catalunya i just per Setmana Santa és quan les reserves de sang baixen. Per això, després dels dies festius, el Banc de Sang i Teixits continua fent parada a diversos municipis per captar més donants i donar resposta a les necessitats dels pacients. Aquesta vegada, Sant Feliu de Guíxols serà punt de donació de sang tant aquest divendres com dissabte. Es farà l'antiga Aglotap. El divendres es farà a les tardes a Aglotap la donació de sang, de les 4 de la tarda a les 9 del vespre. I després, el dissabte, es fa tot el dia, de 10 a 2 i de 4 a 2 quarts de 9 del vespre. Ara, necessitem, però que molta sang, plasma, mèdula, tot, animeu-vos a tots a venir, perquè es necessita molt i molt últimament de la donació. I agrairíem molt que tots vinguéssiu. Com a novetat, les jornades comptaran amb la col·laboració dels alumnes de 5è de primària de l'Escola Ardenya de Sant Feliu. La idea és conscienciar els més joves de la importància de ser donant. Vindran els nens de l'Ardenya ajudant-nos i els de l'Institut Sant Feliu també vindran ajudant-nos. Que així es fan una preparació, reparteixen els programes i de passo ells se van informant i són futurs donacions de sang. Intentem que les escoles s'involucrin perquè tothom, ells, siguin donants de sang en un futur i que ho expliquin als seus pares, perquè se'ls hi va, a les escoles se'ls explica el que es fa i per què serveix la donació de sang, que es necessita molt. D'altra banda, necessiten que més joves se registrin a la donació de moll d'os per augmentar les possibilitats de trasplantament de pacients amb leucèmia. Cada any, 5.000 persones són diagnosticades amb aquesta malaltia a l'estat espanyol i el trasplantament de mèdula òssia és l'única esperança per a molts afectats de leucèmia i altres malalties de la sang. Durant el mes de gener, l'entitat va inaugurar el primer pilar casteller digital de Catalunya, un monument de realitat augmentada que dona visibilitat a les donacions aconseguides des del gener fins al 14 de juny, coincidint amb el Dia Mundial del Donant de Sang. Aquest pilar inèdit es pot veure a punts estratègics de 4 capitals catalanes. El pilar casteller virtual vol ser el símbol de l'esforç col·lectiu que representa la donació de sang i la cohesió i la connexió que aquest gest suposa entre donants i receptors.